L'Ajuntament de Terrassa ha convocat un minut de silenci aquest dijous al migdia al Raval de Montserrat en senyal de condol i en solidaritat amb les víctimes de l'accident ferroviari que ha tingut lloc aquest dimecres a Santiago de Compostela. Els portaveus i regidors dels grups municipals s'han concentrat a les 12 del migdia per les víctimes d'un dels accidents de tren més greus de la història d'Espanya. Els polítics han mostrat el seu dolor davant de la tragèdia i han tingut paraules de suport amb les víctimes i les seves famílies. Davant d'una catàstrofe d'aquest tipus, des del grup municipal socialista, doncs, ens queda el condol, ens queda transmetre aquesta solidaritat. I fer-ho des de Terrassa precisament un dia com avui, que és Sant Jaume, Santiago, no? El dia de la pàtria galega, un dia doncs, que una entitat com Ono Solar doncs, ens tenia acostumats a la ciutat de Terrassa a fer un petit aperitiu i que, evidentment, l'entitat ha suspès, no? Perquè cala més amb tota la ciutadania galega que al marge de que no ignorem a hores ara si hi ha alguna relació amistosa o familiar amb les víctimes. L'important és ara en aquests moments abrigar i donar suport al que representen les famílies i averiguar els motius i les causes per les quals es van produir doncs, aquest accident, aquest lamentable accident. El nostre condol per aquest desgraciat accident, aquestes coses no haurien de passar. De fet, ahir al vespre doncs, ja ens en vam anar a dormir tots consternats per la notícia, però avui al matí, quan el nombre de víctimes mortals, sobretot, doncs, s'ha dimensionat de la manera que està en aquests moments, doncs, és molt trist i un se n'adona de la feblesa de l'ésser humà en moments doncs, com aquests. Expressar les nostres condolències a les famílies i amics de totes les persones que es van morir amb l'accident de tren a Santiago i també expressar tot el nostre suport als ferits i a les seves famílies i tot el nostre recolzament i la nostra solidaritat amb Galícia, amb tot el poble gallec, en uns moments d'una tragèdia terrible. L'alcalde Jordi Ballar, que no ha estat present per motius d'agenda, i la resta de portaveus han fet extensiu aquest condol a tots els terrassencs nascuts a Galícia que viuen a la nostra ciutat. L'Ajuntament mantindrà les banderes a mitja asta d'acord amb el dol oficial declarat pel Govern de l'Estat des de la mitjanit d'aquest divendres i fins diumenge. El Consell Comarcal del Vallès Occidental també ha mostrat el seu condol per l'accident amb un minut de silenci a la porta de la seva seu. Un motorista ha mort aquest dijous a primera hora del matí a l'Avinguda del Vallès a l'alçada de la passarel·la de l'Amistat. L'accident s'ha produït cap a 3:15, quan per causes que es desconeixen, el conductor de la motocicleta ha sortit de la via i ha col·lisionat contra una torre d'alta tensió. Fins al lloc dels fets s'han desplaçat dotacions de la policia municipal i del servei d'emergències mèdiques que han intentat reanimar la víctima sense èxit. Paral·lelament, també a primera hora del matí s'ha produït una col·lisió entre un camió i un turisme a la carretera de Martorell, la C-243C, al terme municipal de Rubí. Fins al lloc del sinistre s'han desplaçat 7 vehicles dels bombers de la Generalitat que han treballat per excarcerar la persona que ha quedat atrapada al cotxe i que ha quedat ferida de gravetat. La via ha quedat totalment tallada durant més de 2 hores, s'ha desviat el trànsit pels vorals. Cap a 11:15 s'ha pogut obrir un carril i s'ha donat pas alternatiu. Finalment, a 11:15 s'ha normalitzat la circulació. Els treballadors de Mútua de Terrassa han recolzat el principi d'acord per al nou conveni pactat la setmana passada entre la direcció i el comitè d'empresa. Dimarts i dimecres la plantilla ha votat si acceptava o no la proposta. Finalment, el resultat ha estat de 987 vots a favor, 590 en contra, 20 en blanc i 8 nuls. Dels 2.000 treballadors cridats a votació, han votat un total de 1.605. Així doncs, aquest dijous s'ha signat l'acte de tancament del conveni i s'espera que la propera setmana es faci la revisió del text i la posterior signatura. El nou acord, qualificat de mal menor pels responsables del comitè d'empresa, es tradueix en una retallada de 10 milions d'euros per part de la direcció de Mútua. Cal recordar que en cas de no acceptar l'acord, aquest ajust pressupostari s'incrementava fins als 13 milions d'euros. D'aquesta forma, la plantilla patirà una reducció salarial del 6,3% en comptes del 8% proposat per la direcció. A més, s'incrementarà la jornada laboral en 30 hores en totes les categories i grups de treballadors al torn de dia i 29 al de nit. Per contra, els treballadors mantenen els 5 dies corresponents al segon període de vacances o l'assegurança de vida. D'altra banda, el Consorci Sanitari de Terrassa aquest dijous es tancava el període de consultes per la negociació del nou conveni.
I de nou, un grup de treballadors s'ha concentrat al hall de l'hospital per protestar contra els ajustos que proposa la direcció. Després de moltes reunions, les dues parts han mostrat la seva voluntat d'arribar a un acord. Ara, i un cop esgotat el període de consultes, la direcció haurà de decidir si prorroga el termini per intentar arribar a una entesa. Una possibilitat que fons sindicals no descarten que es pugui produir. En el cas del Consorci Sanitari, l'ajust econòmic en el que treballa la direcció s'aproparia al 10% del seu pressupost, una xifra que representaria una reducció d'entre 9 i 12 milions d'euros. D'aquests, 7 milions corresponen als pagaments que es deixaran d'ingressar provinents de la Generalitat a través del CatSalut. L'agost, com és habitual, és sinònim de la zona blava gratuïta i que, per tant, els cotxes hi poden aparcar lliurement entre el dia 1 i el 31. Però com l'any passat als carrers del centre, caldrà pagar per estacionar en zona blava la primera i la darrera setmana d'agost, concretament entre l'1 i el 3 i entre el 26 i el 31. Aquesta zona queda delimitada al sud per la carretera de Montcada, a l'oest per Galileu, al nord per Sant Valentí i a l'oest per Sant Antoni i Baldric. Aquesta mesura la va adoptar l'Ajuntament per primera vegada l'any passat perquè es va registrar una demanda molt alta d'aparcament a principi i a finals de mes a conseqüència de l'activitat comercial. L'objectiu és aconseguir una rotació més alta en aquests dies. L'Ajuntament farà saber als conductors del nou funcionament de la zona blava mitjançant fulls informatius als cotxes estacionats i als portals de les cases. De la mateixa manera, cada parquímetre s'hi assenyalaran els dies de tancament en la seva àrea d'influència. ...2.700 joves han participat en les 24 activitats organitzades des del mes de març i fins ara en el marc del programa d'Oci Saludable, OSI. Aquest projecte l'ha dut a terme l'Ajuntament amb el suport del Pla Nacional sobre Drogues amb un pressupost total de 51.200 euros, 33.000 subvencionats pel Govern Central. La major part d'activitats s'han fet en el marc del programa Districte Jove, altres han estat vinculades al Pla de Formació en el Lleure i al Bauman Lab. A més, s'han fet activitats esportives en horari nocturn, així com intervencions de reducció de riscos associats al consum de drogues durant la Festa Major. La responsable de Salut ha destacat que part de l'èxit del programa ha estat el treball transversal entre diversos serveis de l'Ajuntament i la coordinació amb les entitats i associacions. Aquest programa s'ha dut transversalment des del Servei de Salut, des del Servei de Joventut i Lleure i des del Servei d'Esports, la qual cosa ha afavorit el que les propostes d'activitats hagin estat responguin a les necessitats i a les inquietuds de tots els joves i les joves de la nostra ciutat. A més, el programa d'Oci Saludable, OSI, s'enmarca en el Pla Local de Drogues de Terrassa i recull l'orientació del model d'actuació municipal en aquest àmbit. Per una banda, oferir la informació necessària al respecte. En segon lloc, realitzar un control de riscos i intentar minimitzar-los. I en tercer lloc, jo crec que és aquí on encaixa el programa que avui us presentem a balanç, sobretot oferir alternatives. Oferir alternatives d'altres models de lleure, altres models d'oci. Després d'un primer balanç positiu, els responsables analitzaran ara el funcionament d'aquesta edició amb la voluntat de tornar-la a celebrar el proper any. El centre La Itat ha endegat un projecte que pretén la recuperació total de subproductes de la llana. El projecte porta el nom de les sigles angleses WDS i té un pressupost de 3 milions d'euros amb un finançament del 50% de la Unió Europea. En ell prenen part un grup d'empreses líders del sector. La iniciativa proposa una nova tecnologia pel rentat de la llana d'esquila que té per objectiu desenvolupar un nou procés de rentat més econòmic i sostenible. També de millor qualitat, el temps que recupera els diferents components de la llana d'esquila, com pot ser, per exemple, la lanolina o la mateixa pols de llana. En el cas de la lanolina, té un alt valor afegit en el mercat com a matèria primera en el sector de la cosmètica, i la pols de la llana és un bon fertilitzant ric en potassi. Tot plegat, aquest procés permetrà obtenir una llana de millor qualitat. El projecte proposa millorar la competitivitat d'aquestes empreses de rentat de llana a nivell europeu.
com volem aconseguir aquesta competitivitat? Per una banda, disminuint els costos de tractament d'aigües residuals i per altra, aprofitant els subproductes generats i, per tant, obtenint uns ingressos produïts per la venda d'aquests subproductes. Actualment, els tractaments de les aigües per netejar la llana són molt complexos i comporten elevats costos de depuració. L'Institut Tecnològic Laïtat és l'encarregat de coordinar el projecte que va començar el setembre de 2012 i té una durada de 3 anys. Com moure's en bicicleta per la ciutat d'una forma segura? Aquest és un dels objectius que persegueix el curs organitzat per l'àrea de mobilitat de l'Ajuntament de Terrassa. Aquest dimecres s'ha fet una sessió al Centre Cívic Montserrat Roig. La intenció és formar instructors que puguin adquirir les competències mínimes per poder fer classes als alumnes dels centres educatius de la ciutat. Una desena d'integrants de la comunitat educativa, entre pares, mares o monitors de lleure, han participat al curs. Primer han assistit a una classe teòrica on han pogut seguir amb atenció tots aquells consells i recomanacions per poder circular en bicicleta amb seguretat. Sí, aquests cursos que estem fent són un complement a la campanya En Bici a l'Institut a les Escoles. El que volem és formar quanta més gent adulta millor que sigui capaç d'impartir aquests cursos o aquests coneixements als alumnes, als nens i nenes de 10 o 11 anys, que és de 10 fins a 12 anys, que és el perfil que busquem, no? perquè sàpiguen anar en bicicleta per seguretat. No? Més tard ha estat el torn de la classe pràctica. Els participants han agafat les seves bicicletes i s'han desplaçat fins al recinte de l'antic Mercadal de Terrassa. Allà han rebut les instruccions necessàries per posar en pràctica els coneixements adquirits a l'aula. En definitiva, tal i com expliquen des de l'associació Biter, l'objectiu és fomentar l'ús de la bicicleta a Terrassa a través de diferents iniciatives. L'important és el que perseguim des de l'associació Biter, no? de la qual formo part, és que hi hagi moltes ocasions de sortir en bicicleta. Aquest curs d'instructors forma part de la campanya Ambiciat a l'Institut, una iniciativa de l'Ajuntament de Terrassa que vol difondre l'ús de la bicicleta entre els alumnes terrassencs. El Terrassa Futbol Club ja s'ha posat en marxa. Aquest dimecres, el segon projecte de Miqui Carrillo ha iniciat els entrenaments a l'Estadi Olímpic. Per endavant, 4 setmanes on l'equip agarenc intentarà arribar en les millors condicions possibles al seu debut al Camp del Manlleu el proper 25 d'agost. Un Terrassa que ha sofert una profunda renovació ja que s'han produït fins a 12 fitxatges, molts d'ells joves que arriben il·lusionats a un club que vol estar entre els favorits pel playoff. Jo, la idea inicial meva no era tenir tants canvis, però clar, si hi ha jugadors que no volen estar, amb això no podem competir, no? Lògicament són gent que havia molta il·lusió, moltes ganes, jo estic molt content amb la gent jove que ha vingut, amb els veterans que continuen i també que han vingut nous, i esperem que aquesta barreja sigui la millor opció per l'equip, pel club, per fer una bona temporada i per començar bé i per començar a guanyar partits, que és el més important. La gente que ha venido, que supongo que vendrá con una ilusión enorme, ¿no? Aportar el máximo cada uno, cada jugador traerá su granito de arena para aportar aquí al club y al equipo, y yo creo que los jugadores que han firmado son de alto nivel y yo creo que vamos a dar guerra este año en la tercera división. La verdad que este equipo sí, que tiene que estar entre los 4 primeros ya como nombre, como club y como jugadores, ¿no? Que vienen aquí con alto nombre. Mario és un dels 6 jugadors que continua respecte a la passada temporada, conjuntament amb Ortega, Juancho, Marc Vilajosana, Montoro i Montero. Aquest últim, i Edile, una de les cares noves de l'equip, tenen permís fins dilluns per incorporar-se als entrenaments. A més de l'exjugador de l'Olot, les altres 11 incorporacions són el porter Jaume Bracons, procedent del Jàbac, els defenses Oriol Dot, del Rubí, Àlex Alba, del Jàbac, i Sergio Pérez, del Júpiter, els migcampistes Jaime del Prat, Ivan Álvarez, de l'Europa, i Batanero, del Palamós, i els davanters David Romo, del Júpiter, Gallar, del Rubí, Pedro, del Sant Boià, i Ángel Pérez, procedent del juvenil del Badalona. 4 jugadors del juvenil faran la pretemporada amb el primer equip, així com Josep Casasalles, migcampista del Jàbac, que està a prova durant aquests dies. No es descarta que abans d'iniciar la Lliga el Terrassa acabi tancant alguna altra operació. De moment, Carrillo disposa de 18 fitxes. El primer amistós es disputarà el proper dimecres a l'Olímpic davant del juvenil del Sant Andreu. El cicle Som Estiu ha permès aquest dimecres a la tarda als nens i nenes gaudir del circ en primera persona. La plaça del Roc Blanc ha acollit l'activitat de l'escola de circ amb el desenvolupament de tallers familiars.
Aquests tallers no només han anat adreçats als petits, també als grans, en tot un seguit d'activitats diverses que els han permès aprendre tècniques i convertir-se per una estona en artistes de circ. Els alumnes improvisats de l'escola de circ, amb l'ajuda dels monitors, han pogut penjar-se des d'un trapeci, fer jocs de malabar o fins a provar de caminar amb una bicicleta d'una única roda. L'escola de circ és una activitat més del Som Estiu, que aplega un munt d'activitats d'àmbit cultural i lúdic durant aquestes dates estiuenques sota la coordinació de l'Ajuntament de Terrassa. En el cas de l'escola de circ, ha participat també en la seva organització l'Associació de Veïns del Barri del Roc Blanc.